fet riure, això, És perquè era un acudit. Això diu que era una dona que va al pediatre amb un fill petit, amb un nen petit. El nen estava pàl·lid, desnerit. Li porta el nen, si el pediatre se'l mira, se l'emporta, fan unes proves i arriben a la conclusió que aquell nen està mancat de vitamina làctia de la mare. Vitamina làctia de la mare. Això, tots els llibres de medicina hi surt. I entra a la consulta i diu, senyora, diu, aquest nen li falta vitamina làctia de la mare. És a dir, que la mare no porta prou llet. O la llet de la mare no té prou qualitat. Diu, si em permet, li hauré de fer una inspecció en els seus pits. Aquella dona, vale, es descorda. Ras! I el metge comença a examinar. Diu, senyora, vostè no porta gens de llet? Jo, esclar que no, jo sóc la tieta, però estic tan contenta d'haver vingut.